Hola, benvinguts i benvingudes a La Ciutat de Fons, un programa en el que convidem cada setmana un regidor o una regidora del nostre consistori per tal d'analitzar diverses qüestions de l'actualitat política de la nostra ciutat. Avui el medi ambient centrarà bona part de la nostra atenció, atès que ens acompanya la persona que precisament en té la màxima responsabilitat. Senyora Eva Herrero, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres per convidar-me. La senyora Herrero és regidora delegada de Medi Ambient i Sostenibilitat, Salubritat, Protecció Civil, Manteniment de Camins i Enllumenat Públic. És, a més, representant de l'Ajuntament de Terrassa, el Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental i regidora del districte 5è. Pertany al grup municipal d'Iniciativa Verds, Esquerra, Unida i Alternativa. Si els sembla, anem a conèixer una mica més de prop la senyora Herrero. Eva Herrero va néixer a Santa Coloma de Gramenet. Afirma que la primera vegada que va venir a Terrassa de ben jove va quedar agradablement sorpresa, sobretot pel centre històric de la ciutat. El que no sabia en aquella primera visita és que el futur li deparava un lligam molt més intens amb la ciutat. Al cap de pocs anys es casaria amb un terrassenc i vindria a viure. Inquieta i compromesa de mena, la seva implicació amb la societat terrassenca va anar a més, fins al punt de ser l'actual regidora de Medi Ambient i Sostenibilitat i la regidora del districte 5è, des de les files d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. És militant d'aquest partit des de 1995. Però molts anys abans ja va mostrar una clara sensibilitat progressista. L'any 1986 es va afiliar a les Joventuts del PSUC. Les seves conviccions es van anar refermant, sobretot des que va començar a treballar en una cadena de muntatge de la SEAT. El recorda com uns anys durs que li van despertar l'interès per les relacions laborals i per la defensa dels drets dels treballadors. Amb el propòsit d'aprofundir en aquestes qüestions, va obtenir la diplomatura de graduat social i, més endavant, la llicenciatura de Ciències del Treball. Recorda que van ser anys de dormir molt poc, atès que havia de compatibilitzar els estudis universitaris amb la feina, sovint fent torns laborals de nit. A la feina creu que la seva principal virtut és la convicció a l'hora de lluitar per allò que en creu. Però a la vegada és conscient que aquesta qualitat pot esdevenir un defecte i confessa que en ocasions es mostra un xic massa impacient quan els resultats no arriben tan ràpidament com voldria. Des d'aquest regidora té ben poc temps lliure, per això les estones d'oci les vol dedicar preferentment a la seva família. Li encanta el cinema, s'apassiona llegint novel·les històriques i frisa per poder fer bones passejades per la muntanya. Quan ha de triar un racó del país on abadir-se de tot, ho té clar, el seu paradís és Sant Boi de Lluçanès. Aquest és el seu primer mandat al nostre consistori. Ja fa uns mesos que hem superat l'equador del present mandat. Quin percentatge, aproximadament, de compromisos de l'equip de govern en matèria mediambiental diria que ja s'han assolit? Doncs al voltant d'un 60% d'actuacions iniciades i executades o que estan en curs. Terrassa té la sort de tenir un entorn natural de gran interès amb espais molt bonics. Suposo que per a les administracions deu ser difícil mantenir un equilibri entre la voluntat de promoure i de donar a conèixer aquests espais i la necessitat de preservar-los també, no? A vegades hi ha determinats espais, estic pensant per exemple en la Mola, que estan potser excessivament saturats de gent, no? Com es troba aquest equilibri? Home, és un equilibri difícil, però diguem-ne que les polítiques mediambientals el que han de fer és buscar aquest equilibri necessari entre, diguem-ne, la preservació i conservació de l'entorn natural amb, diguem-ne, el gaudi de la ciutadania d'aquest entorn natural, alhora que activitats com l'agricultura, la ramaderia, no?, que són pròpies del sector primari. Diguem-ne, és buscar l'equilibri quan hi ha conflicte, doncs, diguem-ne, sopesar i valorar molt bé què és el que convé més a l'entorn natural i, diguem-ne, l'interès general de la ciutadania. La Generalitat està estudiant la possibilitat d'implantar algunes taxes als usuaris dels parcs naturals, per exemple, per aparcar en determinades zones habilitades, etc. Aquest tipus de mesures les veuria bé vostè? Jo crec que la qüestió no és tan senzilla, no? Perquè no és només si s'ha de pagar o no s'ha de pagar per fer servir un aparcament, sinó el que hem de tornar, diguem-ne, a la pregunta anterior, què és el que volem, no? O quin equilibri, diguem-ne, dins del medi natural volem. I a partir d'això, perquè doncs,
mirem a veure com podem fer, no?, que aquest objectiu que ens marquem doncs, sigui possible. Què vull dir? Que posar un pàrquing de pagament no soluciona absolutament res, simplement aquesta mesura. El que cal analitzar, diguem-ne, és com es dona la mobilitat i l'accés, en aquest cas al parc natural o a qualsevol altre entorn, potenciar mitjans de mobilitat que siguin molt més sostenibles, limitar algunes zones del parc natural, diguem-ne, l'accés de vehicles i fins i tot de persones, si això és necessari, doncs, per preservar determinats elements que considerem que s'han de preservar o que estan en risc per a aquesta massificació i fer aquesta lectura global. Per tant, mesures de fer pagar i així vindrà menys gent, doncs, són simples i cal una anàlisi, diguem-ne, molt més... En profunditat, diguem, sí. No, del tot el fenomen. Tot sovint sentim a parlar de l'anella verda de Terrassa, però potser hi ha ciutadans que no saben exactament en què consisteix. Ens en podria dir quatre coses? Què és l'anella verda? A veure, l'anella verda és bàsicament una proposta que el que pretén és posar en valor, donar valor al nostre entorn natural, no? Que és un entorn natural que és d'una gran qualitat agrícola, d'una gran qualitat paisatgística i que forma part, diguem-ne, del patrimoni natural que té aquesta ciutat, no? Sovint parlem del patrimoni històric o del patrimoni cultural i tothom coincidim, doncs, que s'ha de protegir, que s'ha de preservar, doncs és exactament el mateix que hem de fer amb el patrimoni natural, no? Perquè llavors l'anella verda és una proposta que el que té per objectiu és justament elaborar un pla, que seria el pla d'ordenació i gestió de l'anella verda, que tingui per objectiu doncs, millorar, evitar revertir dinàmiques de degradació del nostre entorn, no? I millorar, impulsar, promocionar, conservar, preservar tot aquest entorn natural de Terrassa tan fantàstic que tenim. Una de les vies per aconseguir això podria ser acostar la pagesia a la gent més jove? Doncs sí, una podria ser aquesta. De fet, és un dels objectius de l'anella verda i del pla de l'anella verda, perquè un territori, diguem-ne, dinàmic, actiu, productiu, és un territori, diguem-ne, que està ben mantingut. O sigui, uns terrenys que estiguin conreats, a banda que afavoreix moltíssim la biodiversitat, que és, diguem-ne, a nivell paisatgístic, a nivell de manteniment, fins i tot del voltant d'aquests terrenys, diguem-ne, és molt millor que estigui, diguem-ne, en actiu. Llavors, bueno, què està passant aquí a Terrassa? Molt més, no? Però a tota Catalunya, doncs que es va abandonant la pagesia, la gent gran deixa de... es va morint, diguem-ne, no hi ha gent jove que d'alguna manera vulgui treballar al camp. Doncs una manera, doncs és això que tu comentes, acostar la pagesia a les noves generacions i, bueno, per què no, pugui ser una ocupació, diguem-ne, que aquí a Terrassa en tenim força terreny agrícola de les futures generacions de terrassens i terrassenques. Potser també, en el mateix propòsit, des de l'Ajuntament ja fa temps que es promou la creació d'horts municipals, no? Creuen que també té altres efectes beneficiosos a part d'això, com és l'activitat de les persones que hi poden treballar? Diguem, és una cosa molt transversal, no? És una decisió, una aposta bastant sí, a complexa veure... però transversal, no? Sí, l'horticultura, diguem-ne, urbana té diferents vessants. Tu esmentes, per exemple, els horts municipals de lleure, que se'ls diu així, que té l'Ajuntament, que va posar en marxa ja fa les primeres parcel·les, si no recordo malament, van ser l'any... finals dels anys 80, 80 no? Sí. I l'última, que en Casa Nova és el 2007. Aquesta, diguem-ne, és, bueno, l'objectiu que té és que persones que en el seu temps lliure doncs vulgui dedicar el temps, diguem-ne, a conrear, a tenir horta urbana, doncs, bueno, puguin tenir aquesta possibilitat. El que ara mateix estem fent des de l'Ajuntament és impulsar
un altre tipus d'horta, que li diem els horts urbans, al bell mig de la ciutat. De la ciutat. Perquè uh-huh. aquestes dues finques municipals, diguem-ne, estan a l'entorn més periurbà. I el que ens agradaria és que els horts urbans estiguessin o estiguin, que de fet ja n'hi ha projectes en marxa, en funcionament, al bell mig de les ciutats. Mm. Perquè això té multitud de beneficis, no? De millora del verd urbà, del paisatge urbà, de que la gent, diguem-ne, pugui dins de la ciutat, i és molt més sostenible, sense necessitat de desplaçar-se a l'entorn natural, o, doncs pugui, diguem-ne, fer aquesta tasca, no? d'horticultura, i perquè bueno, això també, diguem-ne, canvia la dinàmica, les sinergies comunitàries en un barri, de persones de diferents edats, de diferents fins i tot cultures, doncs puguin relacionar-se en un espai comú alhora, diguem-ne, que fan una activitat de consum de proximitat, una pràctica sostenible de l'horticultura i, per tant, doncs, tothom hi guanya. Té un reguitzell d'efectes beneficiosos, sí, no? Sí. Abans parlàvem de la preservació dels espais naturals com un dels grans objectius que ha de tenir qualsevol societat. En aquest sentit, és prioritari l'educació que puguem donar des del punt de vista mediambiental, una mica en el sentit del que estableix la declaració de Lleida? És potser aquí on hem de posar més l'accent, encara que potser els efectes no siguin tan immediats? Doncs sí, perquè jo crec que és una de les assignatures pendents que tenim com a societat avançar en aquesta educació ambiental, tot i que en els darrers anys ja s'hi ha avançat força dins dels currículums, diguem-ne, educatius de l'etapa obligatòria, però és una assignatura encara pendent. O sigui, la sostenibilitat, des del punt de vista mediambiental, perquè ara, des del punt de vista econòmic, està molt de moda i és molt curiós. Un concepte que abans només s'aplicava a temes mediambientals, la sostenibilitat ambiental, doncs ara fins i tot hi ha una llei sí, que no? parla de la sostenibilitat, no? Econòmica. És fonamental i quan parlàvem de l'anella verda, doncs dèiem el que volem és posar en valor que la gent, diguem-ne, de Terrassa, diguem-ne, s'estimi el seu entorn natural, perquè aquesta és la manera, diguem-ne, de conservar-lo, de preservar-lo per les generacions futures. Per tant, l'educació ambiental per les polítiques mediambientals és bàsica. És coneixement, és canvi d'hàbits, és un aprenentatge personal i col·lectiu i és fonamental. Potser un dels pocs efectes beneficiosos que haurà tingut aquesta crisi és que s'ha aturat en sec aquesta voracitat de construir que ha consumit en poques desenes d'anys grans quantitats de sòl. Això sí que era absolutament insostenible, no? Sí, però ara, diguem-ne, sembla que tothom no? ho veu normal, normal. Sí. Però recordem no? doncs que hi va haver una època en què es primaven uns determinats interessos econòmics per sobre del que podia ser l'interès, diguem-ne, de la majoria de les persones, i on hi havia un terreny que abans era no urbanitzable, per exemple, no? un entorn natural, i per tant necessari, diguem-ne, per mantenir aquest equilibri i qualitat de vida d'una ciutat, doncs hi havia qui doncs, requalificava i convertia allò que era no urbanitzable en urbanitzable, no? amb aquest model de creixement que, bueno, sense límits, insostenible, com s'ha demostrat. Home, hagués estat bé, diguem-ne, haver-nos adonat abans, no? Sí, perquè els efectes són bastant irreversibles, sí. no? I jo, de tota manera, el que trobo més preocupant és que encara, diguem-ne, des del meu partit, Iniciativa Verds Esquerra Unida, ho tenim molt clar, o sigui, ho tenim molt clar, que és un model que està esgotat i que és un model totalment insostenible. Baixar el creixement, basar el creixement en un creixement urbanístic continuat és insostenible, perquè consumeix una quantitat de recursos que posa en perill la vida de les futures generacions. Però a mi em dona la sensació que hi ha forces polítiques que consideren que això és una crisi conjuntural i que tornarem, diguem-ne, als nivells i a les dinàmiques no? i a les dinàmiques de creixement, de consum anteriors. I això em preocupa molt, perquè aquest model està totalment esgotat.
i és insostenible a nivell mediambiental, no? Quina és la qualitat de l'aire que respirem a Terrassa? Doncs la qualitat de l'aire que respirem a Terrassa no és suficientment bona. La de Terrassa i la de totes les ciutats, diguem-ne, de l'entitat metropolitana, per dir-ho així, i de la resta de l'estat espanyol, eh? No només és Terrassa, diguem-ne que són totes les ciutats. La qualitat de l'aire a les grans ciutats és una qualitat de l'aire molt millorable. I tendeix a millorar o empitjora? A veure, en aquests moments la tendència és a que es manté, diguem-ne, en la mateixa qualitat, però per un factor tornem que és puntual, i és perquè ha baixat una miqueta la mobilitat. La mobilitat és la mobilitat en vehicle privat, diguem-ne, sí. Contaminant, és el factor que més incideix en la qualitat de l'aire. En el moment en què hi ha una baixada de l'ús del cotxe, doncs hi ha una millora de la qualitat de l'aire, no? És així de... Per tant, en aquests moments en què hi ha menys cotxes en circulació, doncs hi ha un cert estancament. Però si no posem mesures més de tipus estructural i canviem el tipus de mobilitat, diguem-ne, doncs evidentment no solucionarem aquest problema, que és un dels principals problemes a nivell mundial, eh? No només aquí a Terrassa. Si s'utilitzés més la bicicleta, segurament això ajudaria a millorar la qualitat del nostre aire, però Terrassa és una ciutat gaire adequada per anar-hi en bicicleta? Perquè abans trobem carrils bici magnífics que s'acaben amb sec, també trobem carrers estrets en els quals la convivència amb vianants i amb cotxes és complicada. Com ho veu, això? A veure, anar en bicicleta en un model que cohabita o conviu amb el cotxe, aquí a Terrassa i a tot arreu, diguem-ne, és complicat, sobretot per determinat franja de població. Això hem de ser, diguem-ne, realistes, no? De que és complicat. Però és complicat no per l'estructura de la ciutat, no? Sinó és complicat per aquesta cohabitació, aquesta circulació compartida, diguem-ne, amb el cotxe. Això requereix, diguem-ne, paciència per part de tothom. Paciència, no? I anar en compte per part de la persona que va en bicicleta i sobretot tolerància, no? I per part de la persona que va en cotxe. Però si sortim fora de Terrassa, fora de Catalunya, fora de l'estat espanyol i anem a Europa, veurem com allà, en ciutats que fins i tot no estan tan ordenades com Terrassa, moltes no tenen carril bici perquè hi ha una coexistència en el mateix vial, bicicleta-cotxe, doncs hi ha un ús de la bicicleta molt més elevat i molt més habitual que aquí a Terrassa. És també una qüestió de cultura, no? I de concepció, de cultura de ciutat o de cultura de país, no? I és possible i és desitjable anar en bici, anar caminant, no? Anar en autobús, desplaçar-nos en mitjans que siguin menys contaminants i que afavoreixin la salut en el doble sentit, perquè evitem l'ús del cotxe i, per tant, la qualitat de l'aire és molt millor i perquè per nosaltres, diguem-ne, és molt més saludable. Moltes vegades el nivell de soroll que fan determinats cotxes i sobretot motos és inversament proporcional a la intel·ligència de l'individu que els condueix. Fa anys i anys que en parlem d'això, però sembla que molta gent té la sensació que aquests vehicles sorollosos continuen campant per la ciutat impunament. No hi podem fer res per erradicar-ho d'una manera definitiva, aquestes conductes tan incíviques? Aquí hi haurien dos factors, no? D'una banda, diguem-ne, legislar, no? per prohibir determinades emissions de soroll, no? I això és possible, perquè avui dia la tecnologia, doncs, per sort, permet que determinats vehicles, doncs, siguin més silenciosos. Això, diguem-ne, d'una banda, i per una altra banda, tornem-hi, doncs, també que la gent, doncs, siguem més conscients de que
que hem d'evitar fer sorolls que són innecessaris i que l'únic que fan és provocar molèsties, diguem-ne, a la resta de les persones amb qui convivim, no? I llavors doncs, s'ha de treballar per les dues vessants, no? O sigui, mesures normatives, legislatives, fins i tot el Ministeri d'Indústria, a l'hora de la fabricació de determinats vehicles, per una altra banda, aquesta consciència ciutadana. Vostès crec que estan treballant actualment en actualitzar el mapa de soroll de Terrassa. És un símptoma de la importància que té la contaminació acústica, per bé que a vegades no en parlem prou, no? Doncs sí, és un dels temes, tant la contaminació atmosfèrica potser com la contaminació acústica, un dels temes dels quals doncs, bueno, no se sol parlar, no? Tot el que és el medi ambient que se'n diu urbà, però són dos temes que incideixen decisivament en la qualitat ambiental, diguem-ne, del municipi de Terrassa com a ciutat i en la salut de les persones. Són dos temes als quals cal prestar l'atenció que es mereix i bueno, prendre les mesures necessàries perquè, com a mínim, de mica en mica, doncs, anem millorant en aquests aspectes. Sí. Ens queden 3 minuts de programa i moltes qüestions encara que voldríem formular-li. L'Agència Catalana de l'Aigua està assumint correctament les responsabilitats que li pertoquen, com per exemple el manteniment de les rieres? Decididament no. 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 La veritat és que Terrassa és una ciutat molt singular perquè deuen ser de les ciutats de Catalunya que més quilòmetres de torrents i rieres té al seu terme municipal. És una situació bastant singular la que té Terrassa i desgraciadament, malauradament, l'Agència Catalana de l'Aigua doncs, no està ni molt menys assumint la seva responsabilitat, que és una responsabilitat diguem-ne, que sempre ha tingut, per la qual els ciutadans i ciutadanes de Terrassa diguem-ne, paguem el cànon de l'aigua. Una part del cànon de l'aigua que paguem a cada factura hauria d'anar, entre d'altres coses, per la neteja i el manteniment de les nostres rieres, i l'ACA s'està desentenent absolutament d'aquesta obligació que té. Quin és el futur de l'abocador de Collcardús? A veure, segons la pròpia Generalitat, aquest abocador està arribant al final de la seva capacitat, ja està en la fase final, i si no tinc malament entès, doncs molt properament, en qüestió d'un any o un any i mig, les últimes informacions que tenim, hauria de ser clausurat. Ara el que s'ha de mirar, i a més amb molta cura, perquè és tot un procés bastant complex tècnicament, és com s'acaba, diguem-ne, tancant, no? Fent aquest segellat de la part final, i bueno, aquest ja, diguem-ne, hauria arribat al límit de la seva capacitat. No? Aquí jo, bueno, és un tema, tot el tema de residus, sí que donaria per fer tot un programa només monogràfic d'aquest tema, sí, sí, tant. Però clar, si es tanca aquest abocador i no són capaços d'anar reduint residus que generem, els residus no desapareixen. Per molt que els deixem al contenidor, després tenen tot un procés. I hem millorat llavors, en aquest aspecte els terrassencs? A veure, vam millorar moltíssim al principi de la implantació de la recollida selectiva. Diguem-ne, bueno, clar, estaven a zero, doncs tot era pujada, però ja fa 3 anys, una cosa així, que diguem-ne, estem bastant estancats. Les persones que fan recollida selectiva, doncs la continuen fent, però no s'incorporen noves persones. Diguem-ne, les que ho fan, ho fan, i les que no ho fan, doncs diguem-ne que no ho fan. Llavors estem bastant estancats en el percentatge de famílies, unitats que fan recollida selectiva, i és un tema que és molt important, que tothom ens conscienciem per 2 motius. Per qüestió ambiental, fonamental, per no tenir aquests abocadors que generen problemes durant anys i anys després, perquè, i també per un tema econòmic, perquè això
La recollida selectiva són ingressos per l'Ajuntament perquè permet, diguem-ne, aquesta matèria prima després posar-la al mercat. En canvi, si no, si tot allò que no podem reciclar hem de pagar per dipositar-ho. Doncs molt bé, senyora Eva Herrero, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per ajudar-nos a fer un diagnòstic de quina és la salut del nostre medi ambient. Gràcies, fins una altra ocasió. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, gràcies per la seva atenció també.